Els sindicats ESPEC amb representació a secundària i la CGT han convocat vaga a tot l'ensenyament públic pels propers dies 9 i 15 d'octubre davant la mala gestió, denuncien, del departament en aquest inici de curs. Des de CGT Ensenyament exigim al Departament d'Educació una reducció de ràtios que s'adeqüi al moment que estem vivint. 10-15 alumnes a infantil i primària i màxim 20 alumnes a secundària. Més inversió en la prevenció de riscos proporcionant mascaretes FFP2 i realitzant PCRs a totes les treballadores dels centres educatius. La substitució des del primer dia de les persones vulnerables o de baixa i assegurar un permís retribuït a les treballadores amb un fill malalt o en quarantena. Contractació de personal sanitari als centres. Més inversió en neteja i desinfecció. Dotació de material informàtic i connectivitat per l'alumnat i professorat que el necessiti. Habilitació d'espais per part de l'administració. Tanquem ara per no haver de tancar durant el curs.